I avui Eduard ens has portat per aquesta secció una cervesa trapista. Què vol dir això de trapista? Una cervesa trapista. Sí, és un estil de cervesa molt peculiar. Només existeixen 8 cerveses trapistes al món. Què vol dir trapista? Trapista és un producte, en aquest cas és cervesa, però també pot ser formatge, pot ser xocolata, poden ser galetes, que es fan dintre d'un monestir, d'una ordre religiosa, que són els monjos o les monges trapistes. Perquè un producte com aquest sigui trapista, no només val que es faci dintre de l'abadia. De complir 3 requisits, no? Correcte, de complir 3 requisits. El primer requisit, que es faci dintre de les 4 parets de l'abadia. Què vol dir? L'objectiu és que siguin autosuficients els monjos, han de treballar, no poden viure de l'almoina, han de ser autosuficients, i per això han de fer cervesa, en aquest cas cervesa. I dintre de les parets de l'abadia, perquè no els hi vingui la temptació de créixer, de ser molt grans, i que el seu objectiu inicial se'n vagi a Norris i es dediquin a fer cervesa, es dediquin al negoci, en comptes de la seva vida dedicada a Déu. El segon precepte que han de complir és que el procés d'elaboració el controlen els monjos, i en aquest cas, Chimay, el mestre cervesa és un monjo. I el tercer precepte, que per mi és el més al·lucinant de tots, és que una part important dels beneficis es destinen a obra social. En aquest cas, Chimay, aquests senyors, Chimay destinen el 80% dels seus beneficis... El 80% dels seus beneficis, no de la facturació, eh? Sinó dels seus beneficis a obra social, ajudar a altres monestirs trapistes que potser no tenen prou de capacitat econòmica, i ajudar als seus veïns, a la gent de la zona. Aquesta cerveseria està situada a Bèlgica, al sud de Bèlgica, tocant a la frontera amb França. El fabricant és Biers de Chimay. És una cerveseria que l'any passat, el 2012, va celebrar el 150 aniversari de la primera elaboració de cervesa. I aquest, sí, ja déu-n'hi-do. Fa 150 anys que fan cervesa, i la van commemorar fent una cervesa especial. Un dia d'aquests ja la portarem, i un etiquetatge antic, un etiquetatge amb una cervesa especial que fan, que és la Gran Reserva, amb un etiquetatge serigrafiat, amb una ampolla antiga, tot molt això, de fa 150 anys, no? Com veus, tenen dos formats, el de 33 i el de 75, i encara que és la mateixa cervesa, la gràcia és que sempre, no només amb aquesta cervesa, amb totes les cerveses, quan més gran sigui l'ampolla, millor. Igual que si és un Magnum o un Jerobam de 3 litros, que també en fan. Sí. Per què? Perquè veiem que aquí la quantitat d'aire o de carbònic que hi ha, comparat amb aquí, aquí hi ha molt més contingut que no pas aire. O sigui, percentualment hi ha més aire, més carbònic aquí, que no pas aquí. Això afecta la cervesa i, per tant, aquesta cervesa estarà més bona. Si és millor agafar sempre quan més gran. I amb el vi igual, eh? Amb el vi, el Marià ens ho pot corroborar, però amb el vi igual. Quan més gran l'ampolla, millor. Parlem de les característiques. Vinga, la cervesa. És una cervesa molt equilibrada. Què vol dir equilibrada? Que tant el malt com el llúpol es noten d'una manera important, però un no sobresurt sobre l'altre. Sí que és una cervesa maltosa. El toc final de l'amarg és el que equilibra aquell maltós dolç del principi. És d'un color daurat, és de color tèrbol, amb uns 35 IBUs, que sempre parlem dels IBUs, recordem que és el grau d'amargor, amb una escuma blanca, densa, potent. I aquesta cervesa, us en recordeu, que vam portar una cervesa que tenia en l'eix de la copa gravat un logo, sí, aquesta també que ens fa l'atomització de la cervesa. És aquella línia... Hi haurà, correcte, una columna de bombolles que anirà pujant i ens anirà aportant bombolles a la cervesa. I després d'aquest fantàstic... L'obrim. És una cervesa que no s'ha de prendre excessivament freda. Aquí, a l'ampolla, ens indica la temperatura, ens indica el tipus de got. L'hem de guardar recta. L'hem de guardar recta i el logo d'autèntic producte trapist. Per què l'hem de guardar de peu? Perquè el solatge no se'ns quedi a la panxa. Si la tenim tombada, tot el solatge se'ns quedarà a la panxa. Doncs l'obrim. Tenim aquí a la Montse, que està controlant la seva. Jo que la tastis tu ara. La cervesa? Jo sóc molt poc cervesera, sí? Però m'encantarà, perquè les històries que ens explica són meravelloses. Doncs si la vols la de... tu, sí? El primer que has de fer és olorar. Val. No hi ha pressa. Deixa'm fer així. Primer que s'ha de fer és olorar. Hi ha uns aromes diferents, un punt afruitat, maltosa, sí que es nota una certa dolçor. Boníssima. Sí, sí, i encara no l'has tastat. Jo no sóc cervesera, però l'olor és boníssima. Un aroma també a pansa, a moscatell. Desolorat.
Està molt bona, però sí que té aquest punt amarg, sí, al final. Doncs no recordem, no, que aquesta cervesa la poden trobar a les bodegues Rosàs. Correcte, a les bodegues Rosàs i a les botigues especialitzades del sector, a centres comercials, una cervesa que es pot trobar per tot arreu. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.